Després d'haver perdut la majoria política al Parlament de Catalunya i el Govern de la Generalitat, el moviment sobiranista i independentista està en una situació ara mateix de reconstrucció, de consciència que cal obrir un nou cicle d'il·lusió, d'esperança, de projecte compartit i de la capacitat de bastir una estratègia compartida entre els diferents agents polítics. Fins ara no ha estat capaç el moviment de generar-lo, i això ha provocat desànim, desorientació, desmobilització. Ara mateix no hi ha cap altra possibilitat de sortida i és un objectiu per Òmnium que tornar a generar un cicle que permeti reconstruir l'hegemonia social per tornar a disputar l'hegemonia política. Ara mateix el principal problema és sortir de la situació de paràlisi i entendre que el cicle que va començar el 2010 i que arriba al punt àlgid d'acumulació de poder al 2017, el procés que segueix després és un procés de desmembració i, per tant, el principal problema és que això ho entengui tothom. És a dir, que cal canviar dinàmiques, cal canviar estratègies, cal no estar parlant tant de 2017, sinó de 2025 i què farem a 2030 i a 2035 i, per tant, recuperar la il·lusió de articular un projecte que permeti aplegar voluntats, tornar a acumular forces i tornar a disputar l'hegemonia política. El principal repte per la Catalunya dels 8 milions és tornar a abordar molt seriosament el procés de construcció nacional. I això vol dir que en una societat tan diversa com la catalana, en la que la procedència migratòria de tot arreu del món ha fet de la societat catalana una societat extraordinàriament plural i diversa, que siguem capaços d'incorporar a la nova ciutadania i als nous catalans i les noves catalanes en la batalla per la construcció, per la llibertat del país i per la conquesta de nous drets socials, civils i polítics. Des d'Òmnium creiem que la gran batalla per la construcció nacional s'ha de lliurar de manera immediata i urgent ja a través de la llengua catalana. Sabem que la llengua catalana ofereix un balanç de descens de l'ús social, que hi ha una altíssima demanda de més de 2 milions de persones que la volen aprendre i la nostra voluntat és portar el català per tothom que vol aprendre-ho perquè creiem que Catalunya continua sent un país que construeix cohesió i construeix nació al voltant de la llengua. Ara això no passa i creiem que és un repte absolutament urgent per avançar com a país.